Bueno, jo és que crec que este tipus de declaracions vinguen d'on vinguen, no són ben rebudes, ni són benvingudes. Vinguen d'on vinguen. En este cas, ha sigut allà nul·les, i donar-nos compte que la diversitat és algo valuós per a la nostra societat i que és algo a preservar, no a combatre. Això val per molts ordres de la vida i per molts debats, alguns fins i tot molt actuals en aquest moment. I és que sense diversitat i sense el respecte a l'altre i la seva manera de pensar, de sentir, de creure, d'estimar, no tenim una societat que pagui la pena. I aquells intents d'uniformar la societat estan condenats al fracàs, a banda de generar crispació, violència, divisió, frustració i patiment. Esta societat, este país, o és divers o no serà, en tots els sentits.